L'altre fracàs. Llorente se cree un Júpiter capitolino i és un Ganímedes de Silvela. La mordacitat és de l'Azorín del 1894. En Mare Nostrum, Blasco Ibáñez descriu un tipus característic de renaixentista, Carmel Labarta. Su inspiración no admitía otro ropaje que el verso valenciano. Plasmaba ardorosamente Felip V perquè había suprimido los fueros de Valencia. Borbón, maldito seas. Pero lo decía en verso y en lemosín, circunstancias atenuantes que le permitían ser partidario de los sucesores de Felipe el Maldito y haber figurado por unos meses como diputado mudo del gobierno. Pot ser l'acritud republicana del retrat exagera una mica. Quant a la intenció del moviment renaixentista valencià, Teodor Llorente l'expresa explícitamente. Esta nueva poesía vuelve los ojos a las pasadas grandezas, reconstituyendo el particularismo valenciano, pero no lo opone a la unidad española. Diu, hay a veces tonos elegíacos en sus versos, nunca anatemas ni maldiciones. Però això només és una part de la qüestió. L'altra part és que, de fet, Llorente era un Ganímedes de Silvela i que diversos Carmels Labarta, rítmics detractors de Felip V, militaven en els partits dinàstics i fins i tot feien de diputats muts dels partits de la Restauració. Si tenim en compte el paper que l'Horrat Petenat va exercir fins al 1907 dins la Renaixença valenciana, trobarem ben significatiu que la majoria dels seus dirigents foren, en aquella etapa, peons declarats del sucursalisme polític local, amb un predomini marcat dels conservadors, influència de Llorente, amo de la casa. El regionalisme intermitent i estantís de l'Horrat Penat, escriviu una vegada Lluís Nicolau d'Olwer.